Bon dia i benvinguts. Què tal? Com estan? Benvinguts de nou a la tertúlia. Amb aquest 15 de gener de 2024 ens farem retrobar amb tots vostès en aquest espai d'opinió per conversar una estona sobre el que... com està el món, com està el nostre país, com està l'estat espanyol i al final com està Europa i el món. Tot això avui en parlem amb el senyor Ramon Prat. Ramon, bon dia, benvingut. Bon dia, moltes gràcies. Què tal? Comencem la setmana. Bé, comencem la setmana. Amb molta energia. Amb molta energia. Gràcies per acompanyar-nos. O sigui, si té la mateixa energia, en Santi Llagostera, bon dia. També la benvingut. També la tenim. Sí, el dilluns sí. És un bon dia. Doncs anem a veure si ens l'espatllen o no les portades. Començarem per el punt avui, que ens parla d'un pacte pel Ridaura. El consistori de la Conca Fluvial es compromet a cercar idees i recursos per millorar-la, però al final jo parlaria d'aigua, del problema que tenim en aquest país amb l'aigua. El periòdico. Doncs aquí hi ha una entrevista a José Manuel Álvarez, que és ministre d'Afers Exteriors, que diu: he demanat al cos diplomàtic que defensi l'ús del català a la Unió Europea. En aquest mateix diari, a la seva portada, també ens parlen de l'ús del català als instituts. Si l'utilitzem a classe, ho tinc en compte per la nota, diu un professor de l'Hospitalet. I per l'altra banda, diu, els alumnes veuen el català com la llengua dels professors. També en part econòmica ens diu que durant el 2024 el Banc Central Europeu preveu despendre's de 33.000 milions de deute espanyol, que Trump prepara el seu retorn confiant a arrasar en el caucus d'Iowa i... la fotoportada del periòdico, que la veuran immediatament, ens parla d'un altre ridícul a l'Aràbia després de la derrota d'ahir davant del Madrid. Ens anem al diari Ara. No sé ben bé quina competició hi jugaven. Bon, tu que estàs més al lloro que jo. A la Supercopa. Supercopa d'Espanya, en diuen, sí, sí. Sort n'hi ha que també m'ho apunteu i m'ho apunten des de l'orella. És que no entenc perquè com la juguen allà dic que hi ha coses que no acabo d'entendre, no? Tot i que diem que no hem de contaminar, agafem avions i ens anem a jugar a una Supercopa d'Espanya a l'Aràbia Saudita. Diari Ara. Trump comença la cursa electoral per tornar a la Casa Blanca. El caucus del Partit Republicà a Iowa és el dret de sortida de la campanya dels Estats Units. L'expresident té la victòria gairebé assegurada a la primera prova de la marató electoral. Derrota cooperadora del Barça, el superellisme gallec es veu capaç d'arribar a la Xunta, el BNG ha firmat la pau Ànova i les enquestes l'avalen. I també ens parlen de com s'afronta la sequera en altres països, de les boles de plàstic, que no són els pèl·lets que tenim a Galícia, de Califòrnia, els talls que s'estan produint al País Basc per tal de no gastar aigua. Si és de les persones que ha trobat, que ha passat el Covid i es va trobar malament, no es preocupi perquè diu que els símptomes poden continuar setmanes després del negatiu. La Vanguardia. La cúpula policial va informar el govern de Rajoy de les seves pràctiques contra el procés. El ministre Fernández Díaz centralitzava a Interior les operacions contra l'independentisme i per encobrir casos de corrupció. Estem parlant del que la Vanguardia anomena, i que tots l'anomenem, les clavegueres de l'Estat. També reincidència. Amb tota aquesta llei d'immigració i que si hi ha traspàs d'immigració o no hi ha traspàs d'immigració, amb el que Junts va acordar en el Senat, que era el Congrés dels Diputats, per aprovar tota aquella llei òmnibus, doncs Barcelona va detenir 893 vegades 25 delinqüents. Per altra banda, Educació opta per restringir els mòbils a l'ESO. I si ens anem al País, el PSOE talla distàncies després de l'impacte de l'amnistia. Els socialistes pugen quasi un punt, però segueixen 3 punts per després del PP. Això és el baròmetre de gener de 40 dB. També ens diu que el Real Madrid somet el Barça a Aràbia, que Israel incompleix els seus objectius després de 100 dies de guerra a Gaza, que el govern regula el porno per alterar la percepció de la sexualitat. I si ens anem a la raó, doncs aquí ens parla de Feijóo, que exigeix que juristes fiscalitzin l'amnistia. La majoria radical tombarà la proposta que el PP registrarà avui al Congrés. L'objectiu és evitar un altre xoc institucional com el de l'Estatut. També, per altra banda, la sanitat a l'UCI, després de 5 anys de govern socialista,
enquesta. Els indicadors, estic llegint la raó, els indicadors mostren la mala gestió governamental, que la Unió Europea permet injectar diner públic per evitar les deslocalitzacions i també que Iowa situa Trump molt per davant dels seus adversaris. I a la portada també Vinícius i el Madrid devoren el Barça a la final de la Supercopa. Si volen, abans de parlar de Messi, de la llei d'immigració, de l'ús del català, de la sequia, parlem una mica d'això, de que la Supercopa d'Espanya es jugui a Aràbia Saudit. Començo jo. Sí, Ramon, perquè em sembla que ets el més futbolero de tots. Sí, bé. A veure, jo aquest país veí ja saps que el tinc per un incongruent i un és que busco una paraula que no sigui bé, un interessat, no? Evidentment, com gairebé totes les coses d'avui dia, que tot gira al voltant de l'economia, del capitalisme i d'aquest mercat desenfrenat que és la pela, però la pela, gran pela, no? I per tant, per què es va jugar allà? Doncs perquè aquests senyors que tenen petroli paguen. I s'ho paguen, i més a més van tots de blanc, vull dir que hi havia una quantitat de jugadors, de seguidors del Barça ahir que feia fredar en aquell estadi, era tot blanc. Vas a que no n'hi havien. No, que no n'hi havien. Jo és que no m'ho vaig mirar. Llavors, esclar, vull dir que això és una incongruència molt gran, la Supercopa d'Espanya, doncs jo què sé. És que no ho acabo d'entendre, per això ho demano. Què vols que et digui? Santi, jo no ho acabo d'entendre. Jo no hi entenc res de futbol. És com si l'11 de setembre el celebréssim, no sé, a Xile no, perquè també tenen un 11 de setembre, però com si el celebréssim a París. Ja, bueno, una part de el que deu dir el Ramon sobre els cèntims, o sigui, sí que és veritat que allà on també anen calés, doncs manen més, diguem-ho així. Jo per l'altre no sé més, perquè jo de futbol soc realment... Tu ets com jo, no? Que saps que n'hi ha 11 i 11 i una pilota al mig i un home vestit de negre que va... No sé quants anys fa que no el veig al partit, vull dir que poc puc dir gaires coses. Doncs ja està bé, home. Això és sa, això és sa. Això és sa. Mira, el Santi i jo vivim molt tranquils, sense mirar futbol últimament. Hi ha moltes altres coses que el futbol, això és evident, però bé, sempre queda un raconet. Queda un raconet. Jo l'esport m'agrada, no només el futbol, l'esport en general, vull dir que m'agrada. A mi el que no m'agrada és patir, i quan jugo al Barça pateixo. Bé, però esclar, aquest món, totes les coses, si les patim, llavors quan les gaudim també les gaudim millor. El Barça estava molt ben acostumats amb aquesta època que hem passat gloriosa, que tot i així ens han fet la punyeta tant com han pogut, en canvi és al revés, tots són facilitats. Doncs si tanquem a l'espai del món del futbol, m'agafaré aquest titular per parlar del que va passar la setmana passada al Congrés, que no era el Congrés perquè era el Senat, perquè saben que el Congrés està en obres. Reincidència. Barcelona va detenir 893 cops a 25 delinqüents. Vaja, que el seu expedient de la policia deu ser gran, eh? Tot això suposo que ve donat aquest traspàs en competències de migració, que en un moment donat Junts pacta amb el PSOE, però ara el PSOE s'ha passat tot el cap de setmana dient que no havia arribat a cap acord. S'ha de tindre competències de migració? Santi? Com? Si s'han de tenir al país. S'han de tenir, això és ben clar, perquè devem ser una de les ONGs més grans del món, nosaltres, a Catalunya, i no tenim un estat, llavors no controlem les coses bàsiques i una d'aquestes coses és com entra la gent i com es reparteix, que ja en vam parlar. Llavors és ben clar que si a més hi ha malfactors, diguem-ho així, persones que no acaben de... i que són reincidents, és evident que has de tenir una potestat sobre això, no? Dinamarca està eliminant un o dos barris d'aquells que eren conflictius i els està eliminant físicament, perquè els immigrants es dispersin. Llavors, esclar, quan tens tu aquesta reincidència, vol dir que probablement els has de treure fora. Això és el que jo crec. Ramon. No s'hi hem de tenir. Hauríem de tenir, no, hauríem de tenir un estat. Perquè de competència jo ja no me'n crec cap ni una. Em va semblar una proposta
per part de Junts molt oportuna. O sigui, ells han vist que aquí hi ha començat a haver-hi un problema que l'ha posat sobre la taula l'Aliança Catalana, precisament. I han dit, ostres, aquests es menjaran terreny sobre aquest... Ui, te posem això. I han fet un pacte que jo des del minut zero vaig dir que no aniria enlloc. Perquè aquests pactes, com deia la Trinca, tractats amb rostre pàl·lid, sempre són papers mullats. I és el que està passant. O sigui, vam fer un tractat, un acord, que no serà tan acord, i al final cap competència, perquè l'última paraula sempre la tenen els mateixos a Madrid. I vull dir que aquest pacte, per mi, paper moll. És així. Bé, és tot el tema de que Junts té una mica la paella pel mànec i tot aquest procés, l'amnistia també a dintre... Sí, no han sigut molt hàbils, eh? Han sigut hàbils amb agafar-se aquí per dir, ostres, tu, oita, què han fet? I en realitat, quan hi integrem, ja ho veureu, bueno, no ho sé, tant de bo m'equivoqui, potser m'agradaria equivocar-me, que això fos una cosa que anés bé. Perdona, aquest... Sí, no. Bueno, és aquesta idea de que has d'anar... Bueno, que estàs en una taula de negociació i que, bueno, no sé si tornem a anar a això del peix al cove, probablement ja hi som, no? Bueno, anem comerciant, diguem-ho, anem mercadejant competències i coses. Tinc la sensació que després del 2017 i tot això tenim com més... Com apretem més, podem apretar més. O sigui, i ara amb això d'aquests 7 diputats que necessita l'Estat, doncs, si tinguéssim bons polítics, podríem negociar realment millor. No sé què passarà i com anirem fent les mercaderies, diguem-ho així. No és que el problema no és tenir bons o mals polítics, sinó que ho tenen tot, o sigui, tenen tot l'aparell a favor seu. O sigui, tenen la llei i la trampa, i nosaltres no tenim res, tenim voluntat. Sí, el que passa és que la voluntat, segons com apretes, potser fa saltar el producte, saps què vull dir? Que és el que hem de mirar, perquè, esclar, de la ratlla enrere ja ho sabem que no funciona res. Hem de mirar d'anar com anem de la ratlla endavant. O sigui, rondinar està molt bé. El que és complex és construir i inventar, no? Realment, inventar alguna cosa perquè allò alteri el producte. Perquè l'altre està molt bé, pots fer una bona crítica i pots fer un bon anàlisi i pots rondinar bé, però si aquest rondinar no et porta a fer un salt, no sigui, no et porta de la ratlla endavant, estàs allà aturat, no? Diguem-ho així. I si apretéssim tots en el mateix sentit, també... Però clar, això ja és com un miracle, això. Això ja és com el miracle dels peixos i els pans. Anem fent capelletes i una estiva cap aquí i l'altra cap allà, i encara no han entès que això... Això potser és que falta il·lusió, o sigui, falten objectius. També falta un líder, un bon líder, falta... Perquè cada cop és més complicat que surtin bons líders i que la gent se'ls cregui, perquè també... O que surtin equips, potser, perquè és que, clar, allò que tot un poble depengui d'un senyor... No, bueno... A mi em fa una mica de por, saps? Jo quan deia líder no volia pas dir en aquest sentit, un líder ha de saber, també, ha de saber aglutinar i ha de saber... No ha de fer el que ell vol, no em refereixo a un líder totalitari, No, ja... Faria un líder que aglutini... tot el pensament i que vegi que aquella persona, ostres, que tothom confiï en ella i que no comencem a fer capelletes, que és el que hi ha aquí a Catalunya, que han capelletes. Sí, sí, però això no sé si és a Catalunya o és al món. Bé, no ho sé. Probablement és una cosa del món, això. Jo parlo del que conec. Tants caps, tants barrets, saps què vull dir? O sigui, hi ha un moment donat que jo giro més cap aquí, tu gires més cap allà, i si no tenim uns punts aquí sobre que els hem debatut col·lectivament, probablement no, i no tenim un compromís sobre aquests punts que hem debatut col·lectivament, probablement no, perquè, esclar, no, ens hem d'aferrar a alguna cosa que ens l'hem anat creient perquè l'hem anat construint i l'hem anat parlant. Llavors, si la paraula no serveix per construir, no ens queda res, no? O sigui... Hi ha la bona educació i la paraula. Llavors, si això no fructifica, tot l'altre és això. Jo me'n vaig per aquí, tu te'n vas per allà i seguirem així. Cada cop de paraula, cada cop, malauradament, queda menys de paraula. S'està convertint tot en individualisme i més ara cadascú amb tot el sistema i els mòbils i els whatsapps. O sigui, que les paraules cada cop queden menys i, a més, amb més faltes i més disperses.
un l'escriu d'una manera, l'altre l'escriu d'una altra. Vull dir, ja només faltava això del tema dels mòbils, que hem arribat amb un llenguatge empobrit. I si el llenguatge és empobrit, el pensament és empobrit. Aquest dia llegia un llibre sobre la pèrdua dels rituals, una societat que perd els rituals, que perd les coses col·lectives. Uh-huh. Els ritus i tant. Està condemnat a desaparèixer. Llavors és molt important que faci cerimònies. Sí, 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 sí. Que faci com la d'això del te, com el que tenen els japonesos. La cerimònia del te. La cerimònia del te. Les cerimònies com a... Que tarden una bona estona, eh? Que ajunten una comunitat. Un dia parlava amb un senyor que em parlava de la Catalunya Nord, els veïns com que no es coneixen, però no d'una gran ciutat, d'un poble. Llavors, esclar, si no es coneixen i no es troben, sí, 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 i no hi ha plaça i no hi ha bar, no hi ha contacte. Llavors, no sé què pensa aquell i no faré la independència. Això està ben clar. No, un és d'aquí i l'altre és allà. Per tant, necessitem aquests espais col·lectius, aquestes places, en què tots els que pensen diferent es trobin i se les fotin. Però, potser llavors... L'altre dia parlàvem de l'associacionisme, i és clar que també va endarrere, per la matèria del programa. Això que deies dels ritus, també he pensat amb el Petit Príncep, que diu que fa falta que hi haguin rituals, que hi haguin ritus, que hi haguin... que la gent sàpiga aquestes coses. És veritat, és essencial. I això que tu dius és veritat. S'està perdent l'associacionisme, el contacte, els cafès, tertúlia, que la gent... costa cada cop més. Allò típic que hem vist en un bar, que hi ha quatre en una taula i tothom està amb el seu mòbil, no sé què hi fan allà, aquella taula. No sé que s'ho diguin per guat o... Però ens passa perquè la societat ens porta cap a ser més individuals, perquè el 2017 sí que tenim una societat col·lectiva. Sí, jo crec que tot aparell nou, o el mòbil en aquest cas, necessitem un temps d'anar i tornar. O sigui, quan jo era petit i estava a casa meva i estava amb el meu pare, la meva mare, el meu avi, la meva àvia, el meu germà, i no teníem televisió, cada vespre hi havia una tertúlia sobre què passava al poble. Després vam passar, arribar a la televisió i passen 20 i tants anys que ningú està per explicar res al poble i tothom mira la televisió. Fins que hi ha un moment que ja no es mira tant la televisió. Sí? O sigui, hem anat i hem tornat. Jo crec que amb els mòbils i amb qualsevol aparell sempre ens passarà que hem de passar el sucarró, diguem-ho així. O sigui, sí, estic d'acord. Ho hem de mastegar primer, i quan ho tinguem mastegat i sabem... Llavors ja tornarem al cos, perquè, esclar, nosaltres vivim del cos, o sigui, no vivim de l'olor, vivim del ball, vivim del cant, o sigui, vivim de tot això. Això és, nosaltres vivim amb un cos, no som una cosa rara. O sigui, nosaltres ens fem grans, i el nostre cos canvia i nosaltres que canviem. O sigui, això del cos i el cap és una cosa molt, molt junta. Llavors, pensar que som una font d'informació només és una bestiesa com una casa de pagès. I, per tant, hem de fer èmfasi a tornar a parlar del cos. Sí, jo estic d'acord amb tu, totalment. El que passa que porta aquí algun jovent d'aquest dia i no, mai ni tan sols s'ha plantejat si és cos, si és ànima o què és, m'explico. O sigui, que aquest individualisme... Jo penso que a la societat aquest individualisme convé, perquè convé que la gent no pensi, i no pensi gaire, i estigui per altres històries, i, clar, i no pensi la realitat dura que és, no? Que pot entrebancar els que els interessa, que els interessos tornen a ser el que deien, econòmic, sí, sempre. Home, hi ha una part que és la... Que tenim una societat molt, molt econòmica i que ja som lluny de l'humanisme, que l'humanisme ja no, la gent ja no sap ni què és, ni se'n recorda què és l'humanisme, no? O sigui, la gent valora la gent pel que té, no pel que és. I clar, això, el que passa és que si jo fos un professor, no puc ensenyar... No puc ensenyar bestieses, o sigui, he d'ensenyar l'humanisme una altra vegada, o sigui, perquè no puc fer trampa, o sigui, com a persona. No, i em semblaria perfecte, i series el professor aquell que, bueno, que
diferent, no? Bueno, que ja n'hi ha, eh? Ja. La sequera probablement ve perquè no ensenyem humanisme. O sigui, estem destrossant el planeta i ens estem destrossant. No, si jo estic d'acord amb tu, però què fem? Ho arreglem tu i jo, això? O com bueno, tots hi hem de posar la nostra primera granet de sorra. Perquè són pocs els que ja realment pensem doncs, així. Per això és important... I ho tenim clar. I ho tenim clar, eh? Però al final, sempre acabem dient, i jo què hi puc fer? Ah, no, jo faig el que puc, eh? Si tots hi posem el nostre granet de sorra, la platja es fa gran. No, no, sí. Fins i tot podem fer un desert, eh? Si la sorra és de la mateixa classe, sí, però si un té una sorra blanca, l'altra la té d'un altre color, ja d'allò, bueno, farem... Que també està bé, eh? Que tota aquesta conversa venia per al tema polític i que cada grup polític tira cap a un cantó. I al final és allò, si anem cap a una societat col·lectiva, potser que ens mirem al malic, no? Els polítics que també se'l mirin. Sí. Però se'l mirin de forma col·lectiva, no individual. Però és que no hi podem anar precisament pel que ha dit el Santi, no? Que com que, o sigui, aquestes trobades que deies, què és això de qui plora la criatura? Aquestes trobades, aquest contacte, aquesta societat que havíem teixit, que aquí a Catalunya era un lloc que hi havia molta societat i s'està diluint. S'està diluint en part, bueno, per molts factors, que ara no sé què analitzar. Però, per exemple, aquí a Ripoll, que jo sempre n'he parlat, el tema de la lira, que és un tema que per mi és vital en quant a associacionisme i cultura. Perquè era un lloc que ja aglutinava a tanta gent i la gent ens trobàvem allà. I potser hi havia algú que anava, jo què sé, a jugar a billar i acabava fent teatre, o fent escacs, o fent muntanyisme, perquè hi havia tots els grups allà, parlaves amb l'un, amb l'altre, i hi havia un contacte, un teixit. I aquest teixit s'ha perdut. Vull dir, és que Ripoll perdent la lira va perdre molt més que un local, un lloc. Tu ho expliques bé, perd un espai... Per l'àgora. Perquè no en quedava cap més, perquè prèviament ja havien perdut el casino, que se'l va dur l'Aiguat, havien perdut la cooperativa, que també van fer un edifici que hi havia modernista, no sé si us en recordeu, i van fer un nyap que hi ha ara, que dius, bé, entres allà, és com si entressis a qualsevol altre lloc, en canvi, quan entraves a la cooperativa, aquella escala, aquell espai, era diferent. Bueno, potser un ajuntament el que ha de fer és mirar de comprar, perquè un ajuntament ho pot fer, de comprar espais significatius, i tornar a donar valor simbòlic a certes coses. Sí, però no, l'Ajuntament aquestes coses... Per exemple, és una idea. L'Ajuntament pot ajudar, però jo penso que això ha de sorgir. I ara és molt difícil que sorgeixi, perquè això és una cosa que del no res sorgir costa, costa molt. Doncs em sap greu dir-vos-ho, però ho confirmaran els serveis informatius, però un altre espai d'aquests on es troba el món associacionista a Ripoll tancarà les seves portes, que és la Sala del Grells. Ja. Clar, si ens quedem sense l'espai, si ens quedem sense aquesta àgora, on ens trobem i parlem, on aniran les entitats? Ja. Sí, no ho sé, això... No ho sé, tot i que l'espai aquest d'Oral Grecs no ha acabat de funcionar, de fer aquesta funció... Sí, de l'ira, per entendre'ns. Sí, que es pretenia, eh? Per què? No ho sé. Però no qüestió d'espai, no qüestió de la bellesa de l'espai. O sigui, l'arquitectura ens parla de les proporcions de les coses. O sigui, tu quan veus una cosa que t'agrada molt en paisatge, t'emociones i vols mirar-lo. Quan una cosa és terrible, t'escapes, i això és així. Llavors, si tu aquests espais públics, un poble bonic, un poble que hi hagi flors, un poble que funcioni, és un poble agradable, la gent no se'n va de vacances, estic fent conya, perquè ja fa vacances allà al seu poble. Això és el que hem d'aconseguir, perquè això és la il·luminació, diguem-ho, és estar en el moment present allà on vius. No te n'has d'anar, perquè allà és on treballes i on pateixes i te n'has d'anar. No, no, no. Allà és on has de recrear el paradís allà. Llavors, si aquests espais públics no tenen qualitat, tu no hi estàs bé. Si no hi estàs bé, te'n vas d'allà, no acaba de lligar. És el que ha passat. Estic totalment d'acord. Tot i que hi ha un altre factor, perquè relacionat amb això que també l'he dit vegades, que hi ha, per exemple, persones que es fan una casa aquí a Ripoll i dius, ostres, i quan realment podries gaudir d'aquella casa que és vacances i caps de setmana, se'n van a la segona residència.
Hi ha una, cosa... Què vol dir? Que aquella casa no se l'han fet de gust? No ho sé, eh? Hi ha una cosa... Ara vaig per contra... Estic d'acord amb tu, eh? Que si estàs bé en un lloc... Jo no tinc necessitat d'anar a un altre lloc. Jo he vist bé aquí. Hi ha una cosa que diuen els psicòlegs. I quan tu tens un problema és perquè veus unes imatges, també. Per si veus les mateixes imatges i t'agobien i et diuen vagi-se'n de vacances, o sigui, ventilis, miri unes altres imatges, que li passin unes altres coses, que el seu cor reaccioni d'una altra manera, que potser se li buidarà de la barretina totes aquestes obsessions que té. O sigui, el fet de caminar, el fet d'anar-te'n, el fet d'anar-te'n a un altre lloc, el teu esperit o tu et sorprens. I això, clar, és molt fresc, això, refresca. Que clar, llavors és com aquell que es fot un pastís cada dia. I diu, sí, sí, collons, diu, però una mica patates i mongetes també, perquè si no tinc varietat, no? O sigui, no em puc... O sigui, un pastís cada dia és molt bo, però un pastís cada dia em va fa. Perquè, heu anat a fer una pregunta, fent això de l'arquitectura. Tu creus que s'ha fet una arquitectura més en comptes de dir, perquè és aquest espai, estudiar-ho i fer-ho, com tu dius, agradable l'espai que li pertoca, s'ha fet més per lluir-se l'arquitecte a ell personalment? Bueno, hi havia, teníem un arquitecte molt bo que deia que no necessitem ara són genis. Tu vas a la Catalunya Nord i veus que hi ha unes normatives, o vas a tota Europa i veus que hi ha unes normatives molt senzilletes. Per exemple, hi ha una carta de colors de 4 o 5 colors, no de 150 colors. I tens unes normatives que tu vines a un poble i veus el campanar i els volums, com un poblet. I aquí, com que veus un geni que fa allò i un altre geni que fa allò, i les normatives es belluguen massa, es belluguen massa, o sigui, llavors saltes la frontera i dius, hosti, quin caos, tio. Sí, sí. No, això és quan a l'exterior, però és que a l'interior també, eh? A l'interior també hi ha caos. Als interiors, tu mateix has dit que l'Eudald Graells potser ha fallat per l'arquitectura, no? He entès això, no? Perquè la gent no s'hi ha sentit prou bé allà, no? Perquè l'espai que t'envolta al final és el que et dona. De fet, si recordeu que hi havia aquella escala al mig, us recordeu allà al bar, que hi havia aquella escala ben bé al mig? Sí, encara hi és. No, que la van treure, sí. Quan jo era a l'Ajuntament... Li donava... Era una de les coses que la vam apartar, no? Que li donava... Fotia molta nosa aquella escala allà. Mira, jo aquella escala la trobava bonica. Ja. Vaja, no ho sé. Bueno, clar, això ja és allò de dir, bueno, el gust del consumidor, eh? Bonica, sí, però allò feia nosa. Bueno, de tenir problemes amb les taules, allò, no? Sí. Bueno, sí. Clar, tens un espai obert i hi havia aquella escala allà al mig, a la barra aquí, vull dir, estava distribuït allò que... Però més clar, l'escala de distribució, al final és, si ens quedem sense sales de reunions, clar, tindrem un problema. Clar. Ja en tenim. Perquè, clar, tenim col·lapsat... Ara estem parlant molt de Ripoll, però podríem extrapolar-ho a tota la comarca, eh? Saps per què no tenim? Tenim menys problemes perquè no ens reunim tant. Perquè no hi ha tantes associacions. I per què no hi ha associacions, Ramon? Bueno, no sé, això suposo que donaria per un altre problema, perquè no n'hi ha, no? Alguns motius ja els hem dit. Perquè abans tothom era de 3 o 4 associacions, no? El que dèiem, perquè abans la gent també tenia més estona, tampoc que marxàvem tant. Ara tenim moltes coses, tothom va de boli. Tu fixa que tothom té... No fem res i tothom va de boli. Sí, tenim la idea de la línia i la taca. O sigui, la línia és la carretera i ara tot són línies. O sigui, ara anem d'un cantó a l'altre constantment. O sigui, d'aquí Vic mitja hora hi puc treballar Vic perfectament perquè estic mitja hora en cotxe. O l'ataca, l'espai de silenci, o sigui, l'espai protegit, diguem-ho, cada vegada és menys perquè a vegades hi ha més línies que van d'un cantó a l'altre. I tothom està a dins de la línia, o sigui, tothom està anant d'un cantó a l'altre. I llavors aquesta allò de dir, hòstia, paro i reflexiono, em quedo en silenci, medito, això es dona molt poc. Llavors, esclar, si no tens temps de reflexionar... Poquíssim. A més, aquell temps que teníem per reflexionar, que jo que sé, no sé, anàvem al metge, no?, i esperes. I bé, mentre esperaves, doncs tu feies les teves... Les teves cabòries, sí. O mentre esperaves un amic. Ara ja no esperem. Ara, quan esperem, estem amb el mòbil buscant... O és igual, o jugant al paralògic. Jo jugo al paralògic, fem coses... No tot és mirar a tafaneries, eh? Però estem amb el mòbil. Ja no estem pensant allò, aquell problema, o aquella cosa, o no sé... Coses d'això, de reflexió, no?, que estàvem pensant en coses. Parleu molt del mòbil, doncs Educació opta per restringir el mòbil a l'ESO.
Sí, jo em sembla bé, això. Normal, totalment d'acord. Potser és que arribem tard i tot. Ara, jo crec que sí. Segurament que arribem tard, segurament que arribem tard, però si sempre arribem així a cop de garrotades, o sigui, no perquè hem tingut temps de reflexionar. Correcte. El que passa és que aquí també hi ha una cosa, o sigui, la persona durant el dia, vaig assistir un dia amb una... van venir uns xamans d'una tribu de Sud-amèrica i aquesta gent al dematí anaven a caçar i a la tarda es reunien i feien festa, o sigui, cada dia hi havia festa. Llavors, els mòbils potser són aquest intent primitiu que tenim de tenir una mica de veure... Desbarjo. De viatjar, sí, desbarjo, saps? De conèixer noves coses, de fer l'índio, perquè, bueno... Que és la idea de que no hem nascut només pel treball, hem nascut pel treball, però hem nascut també pel plaixeri, no? I aquesta idea és la que ens equilibra cada dia, ens hauria d'equilibrar, perquè si tot és només feina, llavors el mòbil aquí jo crec que hi té un paper, no sé com ho veus tu, Ramon, això. No ho sé, jo això ho veig una mica... Complicat. Substitueix a l'oci, el mòbil? No ho sé, no. Jo penso que... Però és com una nata de vacances, m'entens? Te'n vas de vacances, no, sí. Te'n vas de vacances aquí dintre. O sigui, és allò que dèiem fa una estona del psicòleg que et diu, vagis-en de vacances. Que podries anar de vacances aquí dintre, no? Que a vegades, llegir un llibre, pensar, i també ens anàvem de vacances lluny. A vegades havíem... No sé si ho havíeu fet mai, això, no sé, imaginar-te, no sé. Sí, bueno, és el que té el llibre. I trobo que llavors el mòbil, clar, això, aquestes coses sí que cotilla molt, perquè et marquen les vacances, o sigui, no et marquen... Bueno, ens ho marquen els logaritmes dels mòbils, clar. Tot. És que tu consultes una cosa i... Ah, no, i si parles d'un lloc, parles jo que sé, de Milà, i comencen a venir... Hi ha algú que pensa per tu, després. Propaganda de Milà, no us ha passat mai de parlar d'una cosa, no sé, d'un armari, comprar un armari, comença a venir propagandes d'armaris. Perquè també ens escolten. O de cotxe. La privacitat amb el mòbil ha deixat d'existir. Amb els mòbils en l'escola, llavors hauríem d'entrar la gent de 21 i hauríem de mirar què passa, perquè no hi ha un ensenyament reglat i hi ha un ensenyament per projectes. Això també té a veure amb això. Santi, això està fracassant totalment, això dels projectes de la gent de 21, perquè, a part, es veia venir com tot, no? Bueno, es veia venir. Alguns ens semblava que ho veiem a venir, però tampoc, com que no tenim la potestat ni tampoc tota la veritat, perquè això no la té ningú. Però, esclar, són debats que no es fan, són decisions que es prenen des d'un despatx de gent que no ha anat mai a l'escola. Bé, això també donaria per un altre programa. Clar, també si fem una mica de repàs de tot el que ens ha passat des del setembre, tenim els informes, pensa que són horrorosos per Catalunya. Sí. Per cert, que tenim la sort que hi ha una docent de casa nostra a dintre de la comissió, que no sé si podrà fer-hi gaire cosa, que és la Montse Jiménez, Ah, bé, no sé. Bueno, espero... De la comissió del govern. Clar, vaig veure que malauradament hi havia un membre de la comissió del govern que va debutar amb faltes d'ortografia, que ja va sortir tot arreu, que dius, no anem bé. I és clar, aquestes coses, no sé, home, com a mínim se'n parlarà i s'intentarà fer alguna cosa. Jo, de totes maneres, això, el tema PISA, també, a veure, són com aquestes coses que surten de tant en tant i són com les enquestes, A mi no m'ha preocupat massa el tema PISA, però sí que em preocupa més el dia a dia de l'escola. Tu només has de fer que anar a una escola i llavors ja veuràs com va això, no cal... Perquè allò de sumar, restar, multiplicar, dividir, llegir, escriure... Sí, no? A l'escola? Exacte, això existeix, perquè jo m'he trobat amb molta gent que deu haver fet l'escola en català i fa unes faltes d'ortografia que dius, home, jo que no l'he feta, no en faig tantes... Sí, és per això que com és que has passat de curs, nen? Com és que has passat de curs? Sí, bueno, perquè es veu que és gairebé van obligava a passar de curs, perquè si no era un fracàs, és que això és una història... Però això és una trampa, no? Però això és trampa, això és fer-te trampes al solitari. Ara, això és enganyar-te a tu mateix, sí, correcte. Però, esclar, hi ha un concepte com el concepte que ara ja
s'està plantejant. El concepte és que no s'havia de memoritzar res. I clar, trobo un error. La memòria s'ha d'exercir, s'ha d'exercitar i s'ha de practicar cada dia. I no passa res perquè ens aprenguem coses de memòria. Per tant, podem dir que revertirem això, no? Haurem après això o no? No, jo crec que Xanti que no. Sí, jo crec que la comissió d'experts parlarà molt i continuarem fent projectes que ens han portat a fracassos escolars. El 2+2 no sempre farà 4 i continuarem igual. En el tema de projectes sempre explico una anècdota que va passar, que un nano, jo que sé, de 4 anys, sembla que era 4 o 5 anys, em diu, ja fa temps d'això, era Santa Maria d'Oló, però cert, vull dir que ja fa 20 anys. Em diu, Ramon, tu saps la velocitat del Concord? Dic, ostres, no, no, no. I me la va dir, ja, a mi me'n recordo, perquè a mi els números no em queden, les lletres, és curiós, les lletres em queden, els números no. I no me'n recordo, bueno, i me la va dir exacta, perquè llavors, no sé, un tovall, sí, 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 sí. Dic, ah, dic, està molt bé, dic, ja, digue'm els mesos de l'any, i no me'ls va saber dir. I això és així, o sigui, som capaços de quedar-nos amb unes coses concretes perquè ho estudien i tal, que dius, ja em diràs quin interès té, però els mesos de l'any sí que els has de saber. És pràctic saber-los, no? Les taules de multiplicar. Exacte. Que és bàsic per la vida, llegir. Comprensió lectora. Jo quan era a l'escola de taller, un dia se'm va ocórrer fer llegir. I vaig quedar esparverat. Llegien com nens petits, molts, i dic, aquesta gent els enredaran sempre quan llegeixen, perquè no saben llegir. Aquí van posar... No entenen el que llegeixen. La comprensió lectora és vital. Es va instaurar cada mitja hora de lectura cada dia a les escoles i això ha funcionat bastant. Això es va fer amb el període de la Irene Rigau, si no recordo malament. Això no sé ara quan... Sí, sí. Però vull dir que això sí que ha estat positiu. Recordo perquè li vam fer una entrevista i va dir que la comprensió lectora era vital i que implantaria mitja hora de lectura a l'escola. Jo encara vaig jugar 2 dies a la setmana a l'escola, això, lectura de volta... Jo recordo els salesians haver après a escriure en castellà perquè cada dia fèiem un dictat i durant 9 mesos, 5 dies a la setmana vam fer un dictat. Com vam acabar, sabíem escriure perfectament en castellà. Però cada dia fèiem un dictat, cada dia. Sí, sí. No, no, hi ha coses... Però això per què ens ha passat? Perquè ara parlem de l'educació, però aquesta... O de l'ensenyament, millor dit, però l'educació s'educa a casa. Però també podríem parlar d'educació. Tot això va lligat amb el que dèieu al començament, d'aquesta societat més individual que... És igual el que passi, és igual que no saber llegir i escriure. Jo crec que sí. Volem gent que no tingui opinió, al final. Sí, sí, és això que dèiem de la pèrdua dels rituals, la pèrdua de les cerimònies, la pèrdua de les coses col·lectives, la pèrdua de les professors, diguem-ho així. Dels referents. Bueno, si anéssim als referents, podem anar als mites i després ja podem anar amb els puestos, perquè, clar, tot grup que perd mite, que perd els seus mites, desapareix. És veritat. Jo me'n recordo quan era nen, jo tenia els meus ídols, jo el mirava a gent. Ara és molt difícil, els nens passen de tot, no tenen ídols. Bueno, sí, tenen aquests, els youtubers aquests i els influencers. Sí, els influencers. Que cobren molt sense treballar gaire. Aquesta és l'altra, no?, que dius, clar. No, sí, el món està una mica així d'eixerbotat, perquè el senyor Trump comença la cursa electoral per tornar a la Casa Blanca i sembla que ho aconseguirà, eh? Sí, sembla una contradicció. Jo crec que aquest és un debat... Sí, ja hi tornem a ser. Molt profund, molt profund, i que s'ha de fer molt de tacte, que aquí, evidentment, no podem fer, que és la idea de que... Hi ha una gent que viu en un territori i aquest territori, per la sequera i per les males qüestions del món, rep immigrants i rep, bueno, etcètera, una constant que s'ha produït al llarg de la història. Llavors, quan una comunitat que té una... Us posaré un exemple. Quan jo estudiava, baixàvem el tren, un exemple guerrillero, baixàvem el tren i vaig parlar amb una noia de República i diu, mira, la meva àvia m'explicava que els sindicats catalans, començament de segle XX, eren molt potents i manaven molt. Diu, però els amos de les fàbriques se'n van anar a Andalusia
i van portar gent que es moria de gana. Al cap de mig any els sindicats catalans eren destruïts. Bueno, doncs això és el que està passant, per això surt en Trump. Sí, sí. O sigui, quan una comunitat es desestructura perquè rep les mateixes classes de la mateixa societat, tot peta, o sigui, tot peta. Llavors, esclar, si no es fan aquests anàlisis ben fets, amb compassió i amb equilibri social, evidentment, no com a racisme, no s'entén les coses. Llavors, no es pot trobar solucions. Llavors, en Trump estava parlant de... Bueno, aquests ja vam sagrar els índios, vale, però han instaurat tota una cosa. I ara, clar, estan rebent... Hòstia, es posen tots com una moto. Segons els Borrell, només van haver de matar 4 índios, van dir que... Us en recordeu aquelles declaracions del Borrell, que dius que... Que aquest el senyor Borrell voldria més que cada vegada que s'assenyés, que dic jo, abans de parlar, eh? Sí. Perquè perdria el temps, ja no sabria què diria i ja no parlaria, eh? No, i eres un gran mandatari europeu, ja veus. Sí, sí, així està el món. Tenim problemes, amb l'aigua, ara que tots hem begut una mica d'aigua. Aquest sí que és un problema. Aquest és un problema i no sé com arreglar-ho. I els altres sí, ho sabem? No. Mira, els altres no ho sé, potser hem començat des de l'escola i cap amunt. Aquest sí que ja no depèn gairebé de molt poca cosa ara de nosaltres. Sí que també, bueno, no sé, el canvi climàtic segurament hi tenim molt a veure i també hi hem fet molt mal, eh? I també té a veure. Jo sempre penso en aquella pel·lícula que quan la vaig veure vaig pensar, Mad Max, que era una societat que estava totalment destruïda, que lluitaven per l'aigua i la benzina, i era el més important, el de més. I, clar, aquella època va semblar molta ciència-ficció, ara ja no en sembla tanta, perquè sense aigua això pot ser terrible, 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 o amb poca aigua. També és veritat que plou a tota Europa, plou a tota l'estat espanyol i a Catalunya no plou. O sigui, la societat que té sequera, i Andalusia també està... Però vull dir que som... En el cas d'Europa, és Catalunya, eh? Bueno, però és que ho tenim malament. No sé si tenim un paraigües enorme o què, però no acaba d'arribar. Això és que, mira, jo sempre dic que Déu Nostre Senyor, si és que existeix, és del Madrid i espanyol. I per això ens té castigats, ara. Problema de l'home, també, de la sequera, Santi, però com ho arreglem? El problema d'això, que l'Occident ha confós la riquesa amb el diner, llavors ha creat una societat en què amb el diner semblava que es podia fer tot. Llavors, esclar, no agafarem un plat amb un bitllet amb oli i sal i ens el menjarem. Si destruïm l'entorn... Quan el maig del 68 venen els hippies, tothom diu, els hippies són uns penjats. No, no són uns penjats, t'estan explicant que vindrà una sequera. I ha arribat. T'estan explicant que si no cuides el medi ambient i si aquests plàstics que es van inventar fa molts anys no tens un sistema per eliminar-los, finalment se't posaran a dintre la sang i et mataran. Sí, sí. I això és el que està passant. Llavors, esclar, tot aquest sistema de fer i desfer i de cuidar l'entorn, com perquè sóc jo l'entorn, jo sóc l'entorn, si no ho fem, perquè es veu que jo sóc diferent del món, jo sóc una cosa i el món, l'aire que respiro es veu que és una altra cosa. Jo visc en una capsa, tinc una casa, una caseta. Té sigut una bomboleta. Sí, perdona, jo estic sonat, no, llavors... Aquest és el nostre problema. Aquest és el problema de la sequera. De la sequera i de moltes altres coses, Santi. És que anem a l'inici, hem començat per aquí, per l'individualisme. L'individualisme. A qui convé aquest individualisme? A qui convé? Doncs no costa gaire d'arribar aquí i per què. Ramon, Santi, gràcies per acompanyar-nos en aquest dilluns, que passeu una bona setmana. Nosaltres ens n'anem, tornem demà en Nous Tertulians per parlar una mica de l'actualitat i de com tenim el món. Gràcies. A tots dos i gràcies també a vostès per seguir-nos. Adéu-siau.